El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquest que sentiu de fons és Jofre Verdagí, música en blanc i negre, és el segon treball en solitari que ens arriba. No arribarà a les botigues de tota manera fins a finals de març, però demà el podrem escoltar per primer cop en directe a la sala Ludegas i avui ens el presenta el matí de Catalunya Ràdio. Música en blanc i negre. Finalment aquest és el títol, cosa que els que segueixen a través del Facebook i del Twitter no tenien clar, perquè això l'has canviat a última hora. Sí, l'he canviat. Es deia Sense Dignitat, sí, primerament al disc. Però era com una espècie de broma i a part va sortir tot allò de la dignitat de Catalunya i tot això, vaig dir ui, fora. Traiem el títol. No, a part que era com una espècie... Jofre Verdagí sense dignitat i al principi sempre fa molta gràcia. Ha, ha, ha. Fins al dia que volies treure, després, eh? Després dius, hòstia, la promo ho hauré d'anar explicant i ara, mira, de fet, jo m'ho pregunto si ho hauré d'explicar igualment. El que m'hauràs d'explicar és com es fa un concert quan encara no ha sortit el disc. Sí, és estrany. De fet, s'ha retrasat per problemes amb la distribució. La discogràfica ha canviat de distribuïdora i aleshores es retrasa una mica. El disc està fabricat, però de fet està a la venda digitalment a iTunes i aquests llocs així per internet. Mm-hmm. El que passa que el disc físic es vendrà el dia del concert, allà sí que el vendrem. T'hem d'agrair que vinguis avui. Avui es compleixen 9 anys de la mort del teu pare, sí, justament. I hi ha una dedicatòria al disc que diu... Li agradaria. Aquest disc t'agradaria, sí, sí. Per què? Perquè és un disc que musicalment és molt complex, no és un disc fàcil. El disc anterior, el Jo faig cançons, el més important eren les lletres i era més una necessitat... Més íntimes, eh? Sí, d'escriure coses que realment necessitava treure. I la música era una excusa i, de fet, no m'importava massa, diguéssim. Sí, sí que m'importa, perquè és un disc, però no era la prioritat. En aquest cas, les lletres... també són molt importants, no són tan personals, són molt dures, són molt cíniques, m'agrada, em diverteix, de fet, fer cançons així, tot i que sigui una sembla estrany, però m'agrada. Però musicalment és un disc que ens ha costat molt i està molt pensat. Mm-hmm. El Jedi Verdagí deu vigilar des de la distància, sí, però el Jedi Serrat, per exemple, que va ser aquí fa pocs dies, sí, presentar-nos el seu disc... No l'he escoltat. De fet, suposo que els... perquè còpies no n'he tingut fins ara i sí, el dijous no pot venir perquè està a Madrid de promo, també, sí, però sí que vindrà la seva dona i tal, i aleshores ja els donaré el disc. Jo el que sí que he sentit el seu, que me'l van enviar ahir, que també hi canto, de fet, fent sí, coros, és veritat, i m'encanta. És l'oferta de Serrat, la de Jofre Verdagí, es diu Música en blanc i negre, i són així. Ser molt més forts i no atrapar-nos en un mal son. I quan tothom ens deia que era estrany, tu i jo ens creiem especials per esquivar el que era evident. Aquesta preocupació per la música també fa que la producció s'encari des de camins diferents, eh? L'he fet juntament amb el Dani Ferrer, que és el bon teclista que m'acompanya de fa molts anys, que ara és el, de fet, me l'han robat, entre cometes, a Love of Lesbian i al Marc Parrot. Sí. Però ell sí que ha produït... En directe no ve ell, ve el seu germà, de fet, a tocar els teclats, però l'hem fet amb el Dani Ferrer, la producció. Als agraïments del disc també apareix la plantilla del Barça. Sí, el Guardiola. I home, l'any passat vas treure el Porto al Barça dins del meu cor. Exacte, i necessitava... O sigui, de fet, estava escrivint els agraïments i em va sortir sol. O sigui, vaig començar a escriure la plantilla del Barça sencera. Ahir devies patir molt. Vaig patir molt. És el... Bueno, ja ho ha dit tothom, és el pitjor partit en molt de temps. No sé què va passar, però mira... Diu Guardiola que sí que ho sap. Doncs jo estic molt tranquil. Si el Guardiola ho sap, jo estic tranquil·líssim. Hi ha molta gent que es pregunta pel futur de Glaucs, que us veu retrobar el 2008, després d'anys de dissoldre el grup, i algú demana si és possible una nova retrobada. No, dic només si ens ve de gust i per divertiment. No és una cosa que ara mateix tinguem en cap de nosaltres. Avui tenim un tastet, no hi ha ni ordinadors, avui ni els teus companys, sinó que t'hem fet un atracament en primera persona, tu i la teva guitarra. Exactament, moltes gràcies. Què ens presentes avui? La cançó es diu La paraula amor. Endavant. Deixa de mirar-te al mirall. Deixa de tocar-te el serrell. Deixa de donar-li mal nom a la paraula amor.
deixa de posar-te perfum. Deixa que et mirem a la llum, que veiem com t'has pintat aquests ulls. Deixa de sentir-te especial, que fas molt mal, ho saps, ho vols, no tens perdó. No fas, desfas, després te'n vas, ben lluny o a prop, no saps què vols, no pots. Hora d'esborrar tots els mals, hora de curar tots els talls, hora de deixar-se estimar i demanar perdó. Hora de mirar-se al mirall, hora de poder fer-se gran, hora d'intentar-ho evitar. Ha arribat l'hora de deixar-se portar. És hora de tornar a començar. I un altre cop, ho saps, ho vols, no tens perdó. Te'n vas ben lluny o a prop i un altre cop. No saps què vols, no tens perdó. No saps què vols, no tens perdó. No saps què vols, no tens perdó. No saps. Jofre Bardagí presentant-nos en directe a Música en Blanc i Negre. El Matí de Catalunya Ràdio és informació. I molt més que informació. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.